Marta López. En sentir el seu nom, Marta López Lledó no ha pogut reprimir l'emoció, però una nina de Valldemossa, guanyar el sorteig i ser elegida la Beata, és el més gran. Me tenc que vestir per el dia de la Beata i perquè tiri confits, bueno, estic molt contenta. I ja està. Si la nina estava contenta, sa mare no li feien fora. Bueno, des de petits les inculcam pues, el respecte i la fe cap a la Beata i és una cosa que nosaltres ens sentim molt. Costa Nord ha quedat petit per acollir l'inici de la festa més emblemàtica del poble, perquè la Beata és el juliol, però avui ja ha començat el compte enrere. La gent, els pares, els paradins i tothom acudeix, perquè, clar, sorteges, tots sorteges, sobretot un dia importantíssim per Valldemossa, perquè, com hem dit abans, ja donem xules a les festes. Carme Sánchez també ha estat una triomfadora avui. Ha estat elegida l'hereva major. És molt important per jo, perquè de petita ja he estat molt impressionada amb la gent que ha estat hereva i dama i em fa molta il·lusió. La festa l'han completat els 15 nins i nines que faran d'angelets. Tots ells seran damunt la carrossa a la gran protagonista, la Beata, Marta López Lledó, possiblement la nina més feliç que avui a Valldemossa.